Amb els anys, les tradicions es van anar perdent. La patrona de l'ermita de Corbera d'Ebre, Santa Madrona, era una de les festes més emblemàtiques del municipi. Aquest cap de setmana, l'Ajuntament ha apostat decididament per recuperar tots els punts d'aquesta festa. Ja fa molts anys que Santa Madrona s'havia devaluat. Només la festa dels quintos, la gent abans se quedava a dinar tothom i ara la gent venia una mica, estava una mica als quintos i xocolateros i després a dinar a sa casa, s'anava per casa a casa. I des de l'Ajuntament i els companys tots de la Comissió de Festes m'han dit, escolta, a veure què podríem fer per a reiniciar la festa, perquè la gent tornés a casa a Santa Madrona, com ho feia abans, perquè abans tothom ens portava fruita amb pataca, tot el carxof, fa tot rebossar, vull dir, i nosaltres vam pensar que la millor manera és mirar de fer alguna cosa pel poble, perquè la gent torni a venir. Bueno, i vam decidir fer una mica de potaque. Més de 300 persones van fer cap a la Diada de l'Ermita, una diada curiosa, perquè la celebració la duen a terme per doble. D'una banda, els xocos, una quinta menys que els de la majoria d'edat, que reparteixen xocolata durant el matí. I per altra banda, els quintos, els que compleixen els 18 en l'any vigent i que cada any són els organitzadors actius dels actes de la nit.